Hola, aquesta és una versió amigable perquè tu, alumne o alumne de l'Escola L'Almacil, tingues també al teu abast el projecte que propose per a la teua escola. Se'ns ompli la boca amb això del paidocentrisme. Bueno, quina paraula, eh? És a dir, que les xiquetes i els xiquets sou els protagonistes, però credeu que això és cert? Com a defensor ferri dels vostres drets, amb l'aval d'UNICEF i com a tècnic d'infància, intentaré en els següents minuts fer-te arribar les meves propostes d'una manera distesa. El projecte de direcció per al Col·legi L'Almacil que tens davant teu es basa fonamentalment en principis i valors compartits per la comunitat educativa, presents en el PEC. No obstant això, el replanteig d'estratègies i millores per a tota l'escola, però principalment per aconseguir l'èxit escolar i social de tot l'alumnat, fan necessària una avaluació i revisió contínua del mateix projecte educatiu de centre, que abans l'ha anomenat PEC, per si no sabíeu què significaven aquestes sigles. És un projecte consensuat, fruit de l'experiència viscuda en la nostra escola, reflexionat per l'equip de professionals compromesos de què forma part, ja que, en la seva elaboració des de fa uns anys, he demanat la vostra opinió, mitjançant enquestes i formularis online. És, per tant, un projecte que neix des del respecte a la comunitat i a tota la feina feta amb anterioritat, però que està preparat per als nous reptes que aquest canvi de paradigma en el sistema educatiu ens brinda. La meva pretensió és, doncs, seguir potenciant els valors que com a centre ens defineixen, tenint en compte tots els sectors implicats, l'alumnat, el claustre, les famílies, les entitats locals, la Conselleria d'Educació, per descomptat. A més, apostar pel compromís docent, tan necessari en aquests dies. La tasca d'ensenyar no serveix per a res si no s'aprèn. El segle XXI no ens fa posseïdors absoluts del coneixement i el nostre compromís és ara el d'intervindre per fer arribar tot el coneixement de la millor manera possible, desenvolupant l'esperit crític del nostre alumnat i explorant sobre cadascun dels seus potencials, és a dir, dels vostres potencials. La vocació, de la qual tant es parla, no és suficient sense compromís. Amb el propòsit clar de poder respondre a les noves demandes que ens fa aquesta època i la seva ciutadania, es fa necessària la contribució activa i sinèrgica de tot un equip directiu, de tot un claustre i de tota una comunitat. El vaixell de la nostra escola navegarà millor si el lideratge és compartit i, tot i tenir una capitania clara, es consensua i comparteix amb tota la tripulació. El clima ha de ser favorable. Quan dic clima no em referisc a que faça núvol o sol, que està clar, sinó a la col·laboració entre cadascun dels sectors assumint amb optimisme el lideratge pedagògic i en continu aprenentatge, per exercir una bona organització i gestió de cadascun dels recursos, materials, humans o de diversa procedència, del centre, clar. Per a tot això s'haurà de tindre en compte un bon repartiment equitatiu d'horaris, un establiment d'estratègies de comunicació i de resolució de conflictes i un organigrama clar, on cadascú i cadascuna sàpiga perfectament què ha de fer. A més, fomentant el diàleg com a capacitat d'arribar a consens, evitant les votacions, que jo sempre us dic, ja que divideixen en bàndols i sempre tenen guanyadors i perdedors, encara que de vegades no siga possible evitar-les. Pel que fa a l'ideari de centre, inclòs en el nostre PEC, m'agradaria destacar els nostres principis d'identitat. 1. La nostra acció educativa és oberta i incorpora la col·laboració de les famílies i de les institucions culturals i socials de l'entorn. 2. Pretenem que el procés educatiu incorpori els diferents aspectes que integren la personalitat de l'alumne i de l'alumna, tenint en compte, per descomptat, les dimensions individuals i socials i buscant el vostre desenvolupament i perfeccionament en diferents àmbits, físic, intel·lectual, moral, sexual, ecològic, perquè vosaltres sou un tot i sou globals. Tercer, ens regim pel principi de la coeducació. Entenem aquest com un intent d'educar per a la igualtat, dins dels principis dels objectius del desenvolupament sostenible o ODS de l'Agenda 2030, sense cap tipus de discriminació per cap raó. També coeducar conjuntament entesa com educació i aprenentatge multidireccional, famílies, alumnat i escola. Això també és coeducar. 4. Treballem per aconseguir el respecte a la pluralitat lingüística i cultural del país, sempre atenent la nostra normativa i garantint l'ús del valencià segons, i a nivell de Conselleria d'Educació, la Llei 4/2018 de 21 de febrer de la Generalitat per la qual es regula i promou el plurilingüisme en el sistema educatiu valencià, i també com la d'ús administratiu i de comunicació, amb les lleis d'ús del valencià en l'administració pública. 5.
La nostra metodologia es fomenta en un tracte personalitzat, que s'adequa al ritme evolutiu i les capacitats vostres, respectant i considerant les diferències individuals i seguint els principis d'escola activa i inclusiva, segons Decret 104/2018 de 27 de juliol del Consell, pel qual es desenvolupen els principis d'equitat i inclusió i també l'ordre 20-2019 de 30 d'abril de la Conselleria, per la qual es regula l'organització de la resposta educativa per a la inclusió, i la resolució de 24 de juliol de 2019, per la qual es dicten instruccions per a aplicar procediments de l'ordre normativa. 6 o sisena. Eduquem per a la pau, la cooperació i la solidaritat entre les persones i els pobles. 7. Afavorim la integració en el centre de les TIC. Bé, jo diria que del TIC al TAC, és a dir, de les tecnologies de la informació i la comunicació a les tecnologies aplicades al coneixement, dins de l'aula i com a transversal. No es tracta de fer informàtica, sinó de fer informàtica com a transversal, és a dir, d'usar les ferramentes dins del dia a dia, dins de classe. 8. Eduquem per al respecte i la conservació del medi ambient, altre dels objectius del desenvolupament sostenible. 9. Respectem i afavorim la integració de les minories ètniques, culturals i religioses. I 10. El nostre centre, com a institució pública que és aconfessional i plural. Després de tot este romans, passaré a contar-vos tots els projectes que té ja l'Almasil, que igual us sonen o igual no, ja que de vegades estem tan immersos en les àrees de mates, de llengua, d'anglès, entre d'altres, que se'ns obliden aquests elements transversals i per tant inclosos en totes les àrees, que ens defineixen. Els projectes serien el projecte de foment lector, que a mi m'agrada més dir-li foment del plaer de la lectura, comissió que coordina amb un grup de mestres i que té en compte tota la comunitat educativa. De què serveix fomentar llegir si no fomentem el plaer? És a dir, el tindre ganes de fer-ho. No és llegir per obligació, sinó aprendre a llegir perquè m'agrada. 2. El projecte de l'activitat física, l'esport i la salut. Que important és per a la nostra salut l'esport i l'activitat física. Vinga la redundància de paraules. El 3. Projecte de formació de centre amb el compromís de tot el claustre. El 4. Projecte de banc de llibres. El 5. Pla d'igualtat i convivència. El 6. Un possible projecte recentment presentat per a la creació d'una àgora o aula oberta per al foment de la creativitat, la participació i l'apoderament de la infància. El 7. El pla d'actuacions de millora de la qualitat educativa. El 8. El pla d'atenció a la diversitat, perquè totes i tots som diferents però iguals. El 9. El suport especialitzat en la millora de la competència matemàtica, que correspon a un fons social europeu. Ara vaig a analitzar-vos l'escola, atenent les meues observacions i percepcions després de tants anys, però sobretot escoltant-vos a vosaltres. Per això vaig emprar una cosa que es diu anàlisi d'AFO, en castellà, debilidades, fortalezas, amenazas i oportunidades. Dins de l'anàlisi d'AFO trobem factors interns i externs. Comencem pels primers, els interns. D'entre tots els que incloc al projecte de direcció, destaca els següents. Febleses. Seguint en els interns, trobem les fortaleses. Ara anem a pensar en positiu. Vinga, un pati molt gran, la realització de diverses activitats complementàries i sortides per ampliar i millorar la formació de l'alumnat i el propi currículum i un compromís per l'aprofitament de la gran oferta pública de qualitat. Una major part del claustre que és definitiva al centre. La contínua formació de tot el professorat. El pla específic d'organització de la jornada educativa i diferents plans i projectes dins el propi projecte educatiu de centre, com és l'atenció a la diversitat, l'acció tutorial, la convivència, les de millora de la qualitat, el foment lector, les d'acollida que he citat anteriorment. Ara, pel que fa als factors externs, comencem també pels dolents, les amenaces. Quines amenaces tenim? Ara toca llegir un poquet. Vinga, que és el teu moment. En positiu, què tenim? Les oportunitats. Anem a aprofitar-les. Una partida econòmica per millorar el centre, sempre pendents de subvencions per poder millorar tot això que teníem com a dolent. La col·laboració de diverses entitats i serveis municipals per a la millora del centre. Una comunitat educativa i consell escolar implicats en la millora i en un canvi de paradigma del sistema, apostant per la participació, per la inclusió i per l'obertura. L'existència d'un Consell de Participació Infantil i Adolescent Municipal, el reconeixement per part d'UNICEF d'excel·lència en Ciutat Amiga de la Infància i el reconeixement de la nostra escola com a escola amiga, un altre dels reconeixements d'UNICEF. Aquesta anàlisi diagnòstic del centre ens fan tenir clar el punt de partida, però també i sobretot on volem anar, és a dir, la nostra destinació. Per tot això, i abans de continuar, és imprescindible deixar clar que el meu projecte i, en conseqüència, el perfil de direcció es basarà en
uns quants punts. Per exemple, el treball coordinat i continuat amb tot l'equip directiu, el claustre, l'AMPA i la comunitat i resta d'institucions. El foment de relacions properes i cordials entre tots els membres de la comunitat educativa per a la millora de la convivència. Humanitat, compromís, do de gens, empatia... Aquestes són paraules claus que em defineixen com a persona i que defineixen aquest projecte. La recerca continuada de la innovació pedagògica del procés d'ensenyament-aprenentatge adaptat sempre a les necessitats del nostre alumnat, ja que sou vosaltres la nostra raó de ser. L'impuls de programes i plans de formació que repercuteixen positivament en la nostra comunitat per a la millora dels rendiments acadèmics i el descobriment dels vostres potencials. L'atenció a la diversitat i el respecte per la cultura de la infància, que un poquet més tard t'explicaré. L'agermanament i implicació de les famílies amb la seva necessària formació per al desenvolupament d'una veritable coeducació i compromís família-escola. L'escolta i la formació contínua del nostre equip directiu. La millora en seguretat i estètica del centre, amable, acollidora, adequada a les nostres necessitats, així com en la dotació dels recursos materials, i la posada en valor i aprofitament de cadascuna de les fortaleses del nostre claustre per a l'impuls d'accions educatives, suggerents, motivadores i de millora de l'èxit escolar. Per descomptat, per a concloure i com a transversal, una gestió econòmica eficaç i transparent. Ara passaré a concretar per àmbits els objectius que podeu veure per escrit i algunes accions de millora concretes que us aniré contant. La resta la podeu veure al document del propi projecte. Pel que fa a l'àmbit pedagògic, ahí podeu llegir els objectius i jo vaig a contar-vos accions concretes. Mantindre les assemblees de delegats i delegades amb caporralia d'estudis, potenciar les assemblees de tutoria setmanal escoltant els vostres interessos, suggeriments i inquietuds. Això és molt important, la funció tutorial. Analitzar els resultats obtinguts en les propostes de millora de la memòria del curs anterior per a poder iniciar a partir d'ella el nou curs. Realitzar la formació de centre relacionada amb l'avaluació, diferents formes d'avaluar i autoavaluació docent. Proporcionar a l'alumnat un dossier d'eines d'avaluació. Vostra edat que us permeta conèixer des de l'inici allò que s'espera que assoliu. Rúbriques, dianes, són un poquet unes paraules estranyes, ho sé, però vaja, poquet a poquet anirem coneguent-les. Metodologia i avaluació contínua, multidisciplinar i transversal, potenciant les unitats didàctiques integrades o UDI. Respecte a l'àmbit professional i de professorat, ahí podeu llegir els objectius, i aquestes són algunes accions que propose per a aconseguir-los. Establir un calendari de reunions clar a l'inici de curs per a la coordinació docent i definir actuacions comunes i comissions a dur a terme en el centre. Vincular el pla de formació a les necessitats de formació existents al claustre. Elaborar un pla de comunicació interna del centre adaptat a les nostres necessitats i avaluar-lo periòdicament. Desenvolupar un objectiu comú de millora respecte a les llengües, les matemàtiques i crear un document a seguir en el procés d'ensenyament-aprenentatge a llarg termini per no doblar contingut en matèries ni en cursos diferents i establir idees clares any rere any, curs rere curs. Presentar un taller de formació impartit per personal expert per a la inclusió real de les famílies creant comunitat educativa i oferir un dossier pràctic amb diversos apunts per a la participació real de l'alumnat en el sistema amb exemples i actuacions concretes. Pel que fa a l'àmbit organitzatiu i social, una vegada llegiu els objectius, passe a comentar-vos aquestes accions. Establir xarxes de suport intercentres així com d'obertura de la mateixa a l'entorn, l'elaboració d'un pla de comunicació externa del centre guiat i clar, involucrar o incloure a les famílies en les activitats que realitzen al centre, tertúlies, tallers, etc. És a dir, que no solament comptem amb les famílies per a fer-los una tutoria, sinó que realment formen part d'aquest procés de coeducació que he comentat adés. Convocar en temps i forma cada reunió de centre, equip, comissions, claustre, consell escolar, no sé si em deixa alguna, respectant el calendari prefixat. Passem a la següent diapositiva que fa referència a l'àmbit TAC, que ja us he dit abans, que fa referència a les tecnologies aplicades al coneixement. Incorporant en les programacions didàctiques l'ús de les TIC transversalment, tal com hem fet, seguint realitzant actuacions dins del pla anual de formació en centres per fomentar el desenvolupament de la competència digital docent. Realitzar una escola per a les famílies on es dona importància a les TIC en el procés d'ensenyament-aprenentatge, incloent avantatges i riscos de les xarxes socials. Crear un grup de treball on compartir el coneixement i maneig d'eines educatives digitals entre el claustre. Dotar i mantenir en les aules les eines digitals, tant software com hardware, per al bon ús transversal de les TIC. Ja quasi arribem a l'últim àmbit, que és
el de la igualtat, convivència i prevenció de la violència de gènere, que no és que siga l'àmbit menys important, sinó al revés. Què proposa? Revisar el pla de convivència del centre i tipificar les faltes. Crear un espai amable, segons la neurociència, adaptat a la infància i a la seva cultura, com a recurs espacial per afavorir la convivència del centre. Promoure, valorar i dotar d'eines a la Comissió de Convivència del Consell Escolar. Elaborar i implementar protocols d'actuació per previndre i actuar en casos relacionats. Formar el professorat i vetllar per l'ús d'un llenguatge inclusius, així com d'espais no sexistes ni discriminatoris, en cap dels aspectes. Elaborar i promoure entre el claustre iniciatives per a la millora en l'adquisició d'habilitats del nostre alumnat i que possibiliten la plena inclusió amb diversificació d'opcions acadèmiques, art, orientació espacial, literatura, etc. Procurar la rendibilització dels recursos materials del centre amb la finalitat d'oferir a l'alumnat nous elements d'aprenentatge, que tingueu una bona biblioteca d'aula, àbacs, material manipulatiu, ordinadors. Procurar la globalització de les àrees a través de la metodologia de projectes i de les unitats didàctiques integrades, UDIs, en relació amb l'àmbit pedagògic. El fet de potenciar la col·laboració de tota la comunitat en el desenvolupament d'una convivència fluida i amable i facilitant els processos de participació i col·laboració entre l'escola i entre escola-família, notificacions, cursos, citacions, participacions sortides en festes, mitjançant un dossier d'estratègies de participació i col·laboració. Per descomptat, no m'agradaria deixar de banda el fet de posar en marxa l'equip de mediació, amb la seva corresponent formació. Independentment de l'àmbit, el més important de tot és perdre la por al canvi, tindre ganes d'aprendre, de millorar, per nosaltres, però sobretot per vosaltres, els nostres alumnes i les nostres alumnes, eixir de la zona de confort i pensar en allò que realment importa, actuant amb conseqüència. Passem a l'apartat dels recursos amb què comptem. Totes les veus són importants, no podem silenciar a ningú. El que està clar és que una gestió de qualitat passa necessàriament per una adequada gestió dels recursos. L'escola necessita uns recursos materials i didàctics per a funcionar. Els criteris que s'utilitzen en la selecció i l'ús d'aquests recursos són qüestions de vital importància per al desenvolupament del procés d'ensenyament-aprenentatge, tant per a l'alumnat com per al professorat. A nivell de centre sempre es disposa de dotació econòmica. A més, caldrà estar a l'aguait de subvencions possibles que ens facin engrandir en qualitat. A nivell municipal, què trobem? Des de la regidoria d'Educació, el gabinet psicopedagògic, les ciutats educadores, la unitat de prevenció comunitària de conductes addictives, l'escola de famílies, des de la regidoria de Cultura, el centre cultural i la biblioteca, des de la regidoria de Serveis Socials i també de la Dona, trobem el Servei Especialitzat d'Atenció a la Família i l'Infància, o SEAFI, el Centre Municipal de Serveis Socials, el Projecte d'Infància Activa, el Centre Ocupacional, els Majors Voluntaris, totes les xerrades i tallers que es fan en matèria d'igualtat. Sí, toc. Tenim muntada una societat i un sistema en què creiem que xiquetes i xiquets són una etapa zero de la vida. L'etapa que jo anomene de ja creixeran, de són el nostre futur o de quan sigues major, entre d'altres. Això és una cosa molt típica i sobre la qual no ens adonem que no fa més que empobrir i menysprear la infància i, per tant, vosaltres, el nostre alumnat. Rebeu les nostres paraules com a pedres lapidàries de superioritat, quasi com si pronunciàrem entre línies del nostre discurs un «Jo estic ací, jo des d'ací, que sóc un estadi superior de l'ésser humà, et parle a tu que estàs per créixer». Sempre menyspreant-vos. I no se n'adonem. Segons el compositor i artista André Stern, posicionar-nos així davant del conjunt de la infància no fa més que crear distància entre nosaltres. Un altre dels malsusos freqüents del llenguatge, vist des d'una mirada adultocèntrica, és el del terme menor. Aquesta paraula, sota el paraigua de drets de la infància i l'empara de la Llei de Drets i Garanties de la Infància i Adolescència de la nostra comunitat, menysprea aquest grup, us menysprea, sí, d'una manera inconmensurable. Se us tracta com a menors, però menors que què? Només en termes legals de majories d'edat podrem dir que sou menors d'edat, res més. Per tota la resta, sou ciutadans de primera, als que no només cal protegir, sinó als que cal dotar de drets com el de la participació. La idea i l'objecte principal d'aquest, el meu projecte, no és altre que el de l'escola de la participació. Tenim el mal costum, amb les presses, els nous hàbits, el treball, l'estrès, de tallar els processos naturals de la infància, els processos d'aprenentatge, coartar la vostra exploració innata com a xiquetes i xiquets.
És el que anomenem la cultura de la infància que us parlava abans, que, sense importar el moment evolutiu dins d'un eix cronològic en què ens trobem, sempre es repetirà, com per exemple recollir palets, explorar amb l'aigua o guardar pedres com a tresors, entre d'altres. Atendre la infància no és assistencial, sinó és molt més. Xiquets i xiquetes podeu aprendre-ho tot o perdre-ho tot. Teniu moltíssim potencial que, com diria Malaguchi en els seus 100 llenguatges, se separa i es coarta en arribar a l'escola, separant-vos totalment la manera d'aprendre global que teniu. I tot aquest potencial que ens demostra la ciència que tenim i que teniu, arriba un moment en el qual queda cobert i ofegat per la rutina i pel treball mecànic. I sabeu què passa i què queda quan ho perdem? Queda un adult com nosaltres. La infància no entén de matèries ni de diferències. Ho veieu tot com això, com un tot. Naixen molts més conceptes de vosaltres que els que nosaltres, els adults, els docents, les mares i els pares, estem intentant ficar-vos en el cap. Escoltem i mirem la infància, però de veritat, us escoltem i us mirem. No es tracta d'un canvi de mètode, sinó més bé d'un canvi d'actitud i de mirada. Que important és la mirada en el nostre dia a dia, veritat? La necessitem per comprovar, per descobrir, per conèixer veritats, per contemplar la bellesa, perquè mirar implica veure més enllà. Mirar suposa trobar-se amb l'altre i amb l'altra, i no solament mirant amb els ulls. La mirada té ànima i té vida. La mirada del nostre alumnat pot ser atenta, curiosa, brillant, trista, malenconiosa. Però resulta que entre les mirades cada vegada hi ha més obstacles i estem deixant de mirar-nos. Com expressa Xavier Guix, la mirada és el passaport entre el tu i el jo, però si no hi ha mirada, ens perdem, ens allunyem. El temps, o millor dit l'absència d'ell, els ritmes frenètics, les pantalles, ens deixen, amb sort, mirades fugaces o mirades perdudes, ja que el mirar requereix temps, espai i calma. Hauria de ser la nostra responsabilitat com a adults i com a docents, protegir aquesta mirada i aquest mirar. Tenir cura de la infància, dels vostres temps, dels vostres espais, de les vostres necessitats. Deixar de veure el que estem assumint com a normalitat i observar, contemplar que hi ha bellesa, tornar-vos a mirar, mirar-vos amb ulls de xiqueta i de xiquet. Sembla que m'he posat un poc malenconiós, però és un fet que defense tant que el visc tant quan l'explique que probablement hagi quedat fins i tot melodramàtic. Però bé, estem concloent. Com tot programa, projecte o tasca, és fonamental que s'incloga un sistema de valoració i de seguiment continuats, amb mecanismes d'ajust ràpids que permeten una suficient flexibilitat i una fàcil adequació a les demandes existents. Això no seria possible sense una altra avaluació que no fos la contínua, que permet modificar i adequar els objectius i perseguir un màxim d'eficàcia del servei. Per a elaborar aquest sistema es tindran en compte els objectius proposats, les directrius que es marquen des de Conselleria d'Educació, per descomptat, però també l'opinió de tots els membres de la comunitat educativa. La gestió directiva haurà de ser avaluada, òbviament, no sols per la inspecció educativa. M'agradaria proposar com a molt interessant que la comunitat educativa emetés un informe orientador com a ajuda en la reflexió d'aquesta tasca. És en realitat el claustre qui més es beneficia o pateix la bona o mala gestió de la directiva, anant de la mà amb l'alumnat i seguit la resta de la comunitat educativa. Cada curs escolar, l'equip directiu realitzarà de manera coherent, però sobretot sincera, una autoavaluació de la seva gestió, basant-se en els principis del projecte i en les programacions generals anuals de cada any. A més, el claustre, l'AMPA, tot el conjunt de famílies, l'alumnat, podrà realitzar de manera voluntària i anònima un qüestionari online que s'ha creat per avaluar també la gestió directiva. Cal tindre clar que això, aquest procés, no és qüestió de guanyar o de perdre. Eixe no és el meu tarannà. Si tu vols, saps que em tens així, perquè aquest càrrec és dur, sí, i molts diran que sols és treball o que és una ambició, però per a mi és molt més. Tot això anterior no em servís, si no hi ha confiança i compromís. El compromís amb què començava aquesta presentació i la confiança que tantes i tants m'heu demostrat tant de temps. Jo així estic i ja sabeu a on. Una forta abraçada i estem en contacte per al que necessiteu.